Mentre una volta... Bombers i reiers. Matías, Nufrio, Pons i l'Àlex de la Plana. En principi. Vale. Vale, perfecte, ara sí. Ja es molla al matí, però... Com ho farem? Mira. Això no tindrà com des d'aquí, no ho veia. Ei, hombre, no te veo. No va... Aquest no va Vinga! On som?